programa d'avui viuré un munt de primeres experiències. Ens llançarem en parapent des del cim del Turó de l'Home. Visitarem castanyers centenaris i sabrem tot el que es pot fer amb la castanya. Caminarem pels mateixos boscos on s'amagava el bandoler Serrallonga. I m'acostaré com mai a la vida d'una pallassa, de la mà del Sir Creek i el Tortell Poltrona. Totes aquestes experiències, i moltes més, són exclusives d'un lloc, el Parc Natural del Montseny. M'acompanyeu? Xavier, més o menys tothom pot fer els cims d'aquí al Montseny, s'ha d'estar molt en forma, són assequibles per tothom. Home, doncs sí, la gràcia que té el Montseny és que té una mica per tothom. Té la part del desnivell, que evidentment és dura, vull dir que la forma física l'has de tenir, però tens excursions familiars molt xules, amb corriols com aquests que estàs veient, que són ideals, perfectes, a més, amb dies de calor són obacs. És assequible a tothom, però també has de saber on vas, és a dir, has d'anar ben equipat, segons l'estació de l'any. No és el mateix el Montseny d'estiu que el Montseny d'hivern. I és una muntanya doncs, que hi pot fer molt de fred, que ens podem trobar plaques de gel, i que en tot i no ser una muntanya molt escarpada, tot i que això després ho comprovaràs tu una mica si és cert o no, tens llocs on que, evidentment, doncs, has d'anar amb l'equipament corresponent perquè no deixa de ser alta muntanya. Estem parlant ja que passa dels 1.500 metres. Clar, té moltes hectàrees, és un massís immens. Bé, ja estem equipats, Xavier. Ara m'explicaràs una miqueta què hem de fer, eh? Vale. Jo per això us deixo i vaig a preparar la segona part. Molt bé. Vinga, Oriol. Adéu. Fins ara. Mira, t'explico. Això és la tècnica de guiatge, que es diu la corda curta. Ja ho veus, el per què. Quines són les tres coses que he de saber, bàsiques? Sobretot és que hi hagi tensió a la corda, és superimportant, vale? Segona cosa, si jo necessito que paris en algun lloc perquè haig de fer una grimpada i així t'has d'esperar, doncs et diré stop i et pares allà on jo et digui. D'acord. La tercera cosa és que tu has d'escalar com si anessis sola. Utilitzes les mans per grimpar i els peus, evidentment, també. Però sé que tinc la corda de seguretat. Exactament. El balcó del Montseny. Sí, senyor, què esperaves? Al final, l'esforç sempre va acompanyat d'una recompensa. I qui és millor que tenir aquestes vistes de pràcticament bona part del país, eh? Bueno, Judit, ja ho veus que la sorpresa no s'acaba ara més. No? Tens un altre regal. I veus aquelles veles que voleien cap aquí sota? Doncs això és l'última sorpresa, que a més m'ho ben merescuda. Judit, aquí tens la sorpresa. Baixarem caram, volant en parapent. Caram! És la primera vegada que ho faig, eh? Bueno, és normal, com molta gent. Jo no sé res, explica'm-ho tot des del principi. Des del començament, no sé si t'has fixat, tenia una motxilla que portava, que era molt petita. Exacte. L'hem pujat fins aquí dalt, perquè allà dintre hi havia el parapent. Sí. Veus una mica aquests nous equips que han sortit ara? Aquí dins hi cap el parapent? Parapent i la cadira, suspesa, ja veuràs, no pesa res. No pesa res. Super lleuger. Aquesta és una vela individual, és per volar una sola persona. Nosaltres hem portat una mica més gran perquè hem de volar dos, més metres quadrats. Sí, sí. Per tant, aquesta no la farem servir, però perquè veguis una mica el, sí, és increïble, el material, el petit que és, el que arriba a volar. I doncs nosaltres... Res, de moment això és la cadira, és on n'hi has assentada. Posa com si fos una armilla. Molt bé. Aquí. Perfecte. Ho has d'ajustar. Sí, ara te l'ajustaré. Aquí hi ha una cama.
Ara inclús, senta't una miqueta, jo t'aguantaré. Molt bé, veus? Aniràs tota aquesta posició, tota l'estona ben assentada, d'acord? Val. Com ho farem? Jo inflaré el parapent, l'estabilitzaré i tu has de córrer una mica endavant. Fes-ho. Així, notaràs aquesta agafes força. Agafes fort, eh? D'acord? I ens enlairarem. Un, dos, tres, endavant, Judit. Poc a poc, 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 poc a poc. No passa res. Ja hem sortit, ja hem sortit. Ja, oh, joder. Ja estem sortint. Hòstia. Perfecte, Judit. Ai, aquí una? Vas bé, sí, vas bé, vas bé. Molt bé, Judit. Hòstia. Molt bé. Com em sento? Bona. Ho fes super bé, canvia la mà. Mare de Déu. Hòstia. Bé, Judit. Ai, perdó. Està molt bé, trenca les cames una mica. Ai, sí, sí. Uau! Ostres, és molt fort. Sí, sí. Quina sensació. Oh, és que em passen moltes coses, Oriol, no sé ben bé. Com una campiona, eh? Mare meva, veus, aquesta és la sensació. Meravellosa. Ja estem. Hòstia, quina passada. Sí, eh? Ho trobo espectacular, aquesta sensació. Uau! Que fort, és que és fortíssim. És al·lucinant. És que em posaria a plorar i tot. I escolta, quan parles de tèrmiques, sí. Què són les bosses d'aire fred i calent? Són columnes d'aire calent, més calent que el que té al voltant, que el que pugen. Són quan fan els ocells que donen voltes, que estan en una situació de remuntar, doncs el que fan és aprofitar aquestes corrents per pujar. Doncs quan entrem a la tèrmica, l'estómac és com que se'm... Sí, es mou, eh? Se'm remou. Molt bé, molt bé. Doncs aquí tenim tota la plana... Ai, sí, explica'm, explica'm el paisatge. Montserrat, això que tenim a l'esquerra, Sant Celoni, veiem el mar... Vaig a mirar cap a baix, que fins ara no m'havia atrevit. Sí. Enfoca la càmera amunt. Molt bé, és guapa aquesta imatge. I ara fes el mateix, però baixa-la cap avall. Avall, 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 i ens enfoqui de baix amunt, que és molt xula aquesta imatge, també. És molt guapa. I ara el mateix cap enrere. Tira el braç enrere, com si em volguessis tocar a mi, així, així, així. I ara veu més, inclús més, si pots. Ah, això. Això és molt xulo. Doncs veus, portem un comandament, un a la dreta i un a l'esquerra. Això que porto jo aquí, a les mans. Amb això girem. Si baixo la mà dreta, vaig cap a la dreta. I si baixo la mà esquerra, cap a l'esquerra. Si vull anar més ràpid, pujo les mans amunt. I si porto una mica frenada, ja anirem més un poquet. I ja està, només és això, és així, és de senzill. Sí, sí. Has vist aquí davant, aquella cúpula blanca? Sí, allà ostres! Allà és el Cinc Creek. Doncs allà m'has de portar. Sí, sí. Tu m'hi pots portar? Intentarem arribar a la vora, sí. Jo em vull trobar una persona, per mi molt important, i m'agradaria que almenys m'hi apropessis. Això pot ser? I tant. Que fort, sembla que no sigui jo la que estic vivint això. Eh que no? Saps què vull dir? I potser estaràs a casa o estaràs a qualsevol lloc. I llavors ho recordaré i pensaré que és increïble, impossible. O sigui, sembla que no m'estigui passant a mi. T'ho ha dit algú més, això? Tothom. Tothom? Tothom. Estic el mateix que tothom. Igual. Mira, veus, cap allà m'has de portar, Oriol. Sí, el Cinc Creek. El Cinc Creek. Doncs anem a carrer allà al costat. Vinga, som-hi. Tanca els ulls i salta, que si no et mous, la vida et passa de llarg i tot just comença. He de tancar cames, incorporar-me. He de treure les mans d'aquí dins, al xaleco. Que posa dret, camina, camina. Molt bé, Judit, superbé, perfecte. Ah, que bé. Super, Judit. Ja està. Benvinguda. Molt bé. I ara què ve? Ah, ja està, ja està. Ai, ha sigut més fàcil del que em pensava. Eh que sí? Hosti, tu, molt bé, Oriol, eh que sí? Molt bé. Que bo. Gràcies. Quina emoció, que guapo. Que xulo, Oriol. Molt bé. Estic emocionada. Perfecte. Em trec la cadira que vaig a veure un amic, el Cinc Creek. Fins ara. Adéu, vagi bé. Però què fas fotent-li el clau? Home, per fer un clau, un fa el que faci calta, o sigui, s'ha de posar. S'ha posat, no m'ho posava
perquè un dia, igual ve gent, saps? I hauríem de posar una vall. I tu què fas, que has caigut del cel, tu? A mi m'agrada, sí, perquè és una cosa que ara ja no es fa, però saps apuntar i vas pensant en persones, m'entens? Sí. I aquest és per aquell. Toma, que jo! Les teves oficines me les ensenyaries? Sí. Has vingut per això? Bueno, entre altres coses. Va, això ja ho trobarem. Tu on serem les oficines, per davant i per darrere? Anem de conjunt. Sempre. Mira, és un avantatge. Doncs guita, aquí a cada carpa li hem posat un nom. Aquella d'allà és l'última que hem fet de gira, que té unes 600 places. Aquesta d'aquí davant li diem la carpa Coluix. La carpa? Coluix, Coluix. Coluix, com vol dir? Sant Francesc, oh yeah. Era un mec que jo me l'estimo molt i llavors ja li vam posar carpa Coluix. Si la gent busca Coluix, Michel Coluixí, serà tota la seva història. I llavors hi ha una altra carpa allà, que és la que ens és més útil a hores d'ara, perquè estàs lúcida, es pot escalfar sense dificultat. Perquè és més petita, no? Circ i muntanya, que és el tàndem perfecte. Circ i natura, una màgica aventura. Sí, el circ és el repte dels humans amb el sentit comú. Si la gent no pot volar, es vola. Però abans que tu poguessis vindre aquí volant, els trapecistes ja volaven. Si les coses cauen, els malabaristes fan que no caigui. Per tant, tot el repte del sentit comú, com t'ho diria jo, la dona barbuda, o la senyora dels dos caps, o els animals salvatges, durant un temps... Està per sobre de l'ú... De lo que és comú. I la natura, en aquests moments, també és el nostre repte. I per mi la natura, a més, és poesia. Poesia... Tortell, quantes coses maques, tio. Bueno, no sé si són maques o no, però estic molt content. Segueixo explicant, però ensenya-m'ho. Estic molt content de poder-t'ho explicar, tu, saps? Home, a mi m'agrada molt. Quin xollo, no, que tinc. Tortell, quina és l'època de l'any que hi ha més activitat aquí al circ? Fins ara ha sigut a la primavera. Aquí les estacions superxules són primavera i tardor. I la idea és que això poder-ho tindre obert durant 9 mesos, perquè si no, no és massa viable. I a més, som l'única estructura que pot donar un servei d'exhibició de circ en aquest país de forma continuada i amb la nostra situació pensem que, bueno... Jo et vaig venir a veure amb les criatures fa molts anys que esteu aquí. Ara sí, bueno, va arribar un moment en què vam veure que la itinerància no tenia massa sentit. La gent té mobilitat i aquestes estructures, o sigui, tingues en compte que només una grada són 80 tonelades que s'han de muntar a mà. I tot aquest desgast amb la història dels permisos que no s'han acabat d'adequar, amb totes les ciutats amigues que no s'han acabat de fer, doncs ho tenim una mica pelut. I en canvi vam pensar en l'opció de crear un pol de circ on pugui reunir totes les arts escèniques, també. El circ també ha canviat molt d'estructura. Abans era pràcticament tots exercicis físics, i en aquests moments... Hi havia molts animals, hi havia tu vas ser un dels més pioners amb el teu... Amb la meva puça. Amb la puça. Sí, pobreta, que ara treballa. Bèstia, també la puça. No està ni jubilada. Entre el que bèstia i la puça és una cosa que ens ha quedat molt integrat a la nostra família. Hi ha coses que et queden per sempre. Per sempre. Tu ets molt conegut i has actuat per Catalunya, per Espanya i per arreu del món, però el que penso que ha de ser impressionant com a persona, com a pallasso, però sobretot com a ser humà, és fer-ho davant de... criatures que han patit guerres, situacions d'extrema vulnerabilitat... Com a pallasso m'ha omplert molt. Com a persona, el fet de conèixer tanta merda no és que ajudi gaire. Com més saps, més aprofundeixes. A veure, jo vaig tenir la sort aquest any 2020, que ha sigut un any nefast, poder fer dues expedicions, una al Líban, a la frontera de Síria, i la segona a Etiòpia, on fèiem funcions amb 5.000 nens i nenes, amb unes rotllanes grosses de 50 metres que no havíem vist mai res. O sigui, clar, la gent no s'imagina el que és veure un espectacle quan no has vist mai res. Jo estava pensant, perquè crec que això es va visibilitzar molt, almenys a mi em va arribar molt, el moment de la guerra de Sarajevo. Tu quan vas anar allà? Era el 90? El 93. En plena guerra hi vas anar? Bueno, sí, vam començar que encara la guerra entre bosnis i croates no s'havia realitzat i va ser on va néixer l'organització. L'organització Pallassos Sense Fronteres. Sí, que ara tenim 15 delegacions a nivell mundial i que, bueno, que cada dia doncs, hi ha espectacles per ahí. I en aquells moments encara estava... Vaig anar-hi amb un espectacle, es deia Clavatista Loco Volant No Identificat, Clavni, que em tirava de 12 metres a dintre d'un got d'aigua. Jo la diferència que hi ha entre el que es tira de 12 metres en got d'aigua és que fa... Ah, pum, no? I el que es tira d'un metro només fa pum. Ah, bueno, és una... És igual. Papa de comedian, papa de musician, papa de comedian. Endavant. Viens voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens. Què et sembla? Wow.
O sigui, realment fan uns estiraments brutals. No, perquè la història del circ té molt a veure amb el control del cos i les possibilitats. La gent entrena moltíssim, la gent no sap les hores i hores i hores que signifiquen fer totes aquestes coses. Voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens, qui arrive bien. Voir les comédiens, voir les musiciens, voir les magiciens, qui arrive si vous voulez voir. Per aprendre a dominar el cos i agafar la forma física més adequada, a Barcelona hi trobem el Centre Rogelio Rivel, un espai dedicat a les tècniques de formació del circ. Hi ha dos cicles, el del grau mitjà i el superior, en total 4 anys, per convertir-se en professional. Us ensenyo les instal·lacions. Si us sembla bé, començarem per la carpa gran. Això és la classe de màstil, que tenim alumnes de segon de grau mitjà i primer de grau superior. És molt dur de fer i fa molt dolor i bastant por, però bueno, estan molt entrenats. Aquí tenim les cordes que denominem cordes llises. Aquestes cordes, juntament amb les teles, són les més espectaculars. Es necessita molta flexibilitat i molta força. Sense perdre'l, perquè si el perdo, aquí jo fer molta més força que no si aquesta em puja la corda. El segon peu acompanya. El segon peu amunt, eh? Bé, i aquest peu s'emporta la corda. Eso es. Vinga, vinga, eso. Molt bé. Aquí, com veieu, tenim una classe de verticals a la seva professora. La dinàmica de la classe d'entrada és fer mortals verticals, pujar, baixar, pujar, baixar, per poder escalfar, sobretot, les espatlles, que és el que més es necessita. Ara estem en la zona de trapecis. Hi ha moltes varietats de trapecis, el trapeci volant, el trapeci en vol, però aquest és el fix. Vol dir que té molt poc moviment pendular. A força física, habilitat i valentia són les tècniques que són superimportants per totes les tècniques de circ. Has de tenir molta motivació, però també has de ser una mica valent. O aprendre a gestionar la por, que és una cosa que treballem molt a l'escola. Cada vez que practicamos algo de un lado, después hay que practicarlo del otro lado, así terminamos lo más compensadas posibles, porque si no, quedamos todas chuecas. Aquí, com veieu, el que teniu és una disciplina que es diu equilibris acrobàtics i que normalment es fa en duo o en trio. Has d'estar molt ben compaginat, tenir molta complicitat amb la teva parella. Passa pel meu cap que si me moc una mica cap a l'esquerra pot ser un desastre. Aquí tenim el llit elàstic. Ens serveix molt perquè els alumnes tinguin orientació espacial. És una tècnica molt útil a nivell pedagògic. Treballar molt abdominals i lumbars. Després tenir en general tot molt ben treballat i estar compensat de tot el que és cames, braços, core, intentar-ho tenir tot equilibrat. Aquí estem a la carpa petita, fent la roda, perquè té un molt bon terra. Aquestes rodes pesen molt, pot pesar uns 20 quilos, més o menys. O sigui, elles realment estan fent molta força, encara que no ho sembli. Y es muy aburrido. Al final me mareo un poco, como ver como todo pasar muy rápidamente adelante de la cara. Ens trobem en la carpa nova. És una carpa essencialment dedicada a l'acrobàcia i també al trampolín. A l'acrobàcia, que és la reina de totes les tècniques, perquè és la que ajuda més a que les altres es puguin desenvolupar. I a més, a mi és la que més m'agrada, perquè jo soc professora. I ara me'n vaig a fer classe. Ve fort. Beso, frena'l. Salta! Vale. You've been feeling blue for a long time. It seems that nothing can make you smile. It happens when you search what you cannot find. I can feel the energy of your vibes. Learning from the scars of all your fights. Longing for the things that make you shine. About it. Don't waste your days about it. You're not alone, don't break
una olor a tardor. Sí, és la millor època. És l'època que tot agafa un color espectacular, comencen a baixar els fruits. És un moment màgic, la veritat. Tot just comencen a caure les castanyes. Tot just comencen a caure. Ja veig les peludes, les que ja no estan de peludes. De fet, és... Com es diu això ben dit? Arissó. És l'arissó. És l'arissó. De fet, veus, és el fruit. El castanyer és un arbre molt estrany i, com a fruit, és un fruit molt desagradable. Sí, sembla que no vulguin que el toqui. Exacte. El que realment ens agrada és la llavor. Ja, però això és meravellós. És una passada. I això són els arbres aquests que l'humà ha empaltat? És a dir, però ho dic per les formes aquestes que fa. Sí, aquesta és la gràcia d'aquests arbres, que és que són dos en un. La part de sobre és la varietat de castanya més bona, més dolça. Escolta, Joan, però aquest arbre, o sigui, amb aquest tronc, jo sé que com més ample, més anys tenen. Què pot tenir? Segur que supera entre els 2 i 300 anys, perquè a partir dels 100 anys es comencen a buidar internament. I tots Què vols dir, es comencen a buidar internament? L'arbre, per si sol, sí, es buida? Sí, es buida per donar més aliment a ell mateix i poder créixer més. A diferència dels altres arbres, aquest és capaç, diguéssim, de descomposar tota aquella matèria orgànica que no necessita en aquell moment com a estructura per alimentar-se i créixer més. Per tant, no podem saber mai l'edat exacta d'aquests arbres. Correcte, però sabem que poden arribar fins als 1.000 anys. L'altre dia llegia que els van portar, pot ser que els portessin ja els romans, des de l'època dels romans? Doncs sí, és un dels arbres, una de les plantes que portaven amb les colonitzacions. El castanyer, la vinya i l'olivera. I em deies que les fulles cauen per un tema de llum? Sí, és a dir, sempre funcionen a través de les hores de llum. Quan comença a baixar les hores de llum solar, els arbres es comencen a preparar perquè saben que vindrà l'hivern aviat. I depèn de l'espècie, els hi cau abans o després. Ostres, mira, Joan, aquest és l'exemple que tu em deies, de que estan buits per dins. Sí. Clar, és que jo vaig llegir que hi ha una llegenda de que tota una família vivia dins del tronc d'un castanyer. Jo aquí... Bueno, de fet... És el meu piset, tu. Hi ha el castanyer d'en Cuc, a l'altre cantó del Montseny, que diuen que sí, que hi vivia un pastor. Ah, no, una família, sóc una mica exagerada. Bueno, això de les llegendes ja ho tenen. Que fins i tot es veu que hi tenia un llit i tot, per dormir. Que fort. Avui dormirem sota del teu tronc. Avui dormirem sota del teu tronc blanc. I la llum del sol em desperta al dematí. I el llit d'estrelles em posa a dormir. I el vent el fa ballar el sol de la vida. I la pluja... Flocs de castanya, farina de castanya, xocolata de castanya, oli de castanya, cervesa de castanya... Tot això està elaborat a base de castanya. Castanya. És increïble. Bueno, això són els anys que portem treballant i, bueno, i anem innovant. Abans era com la patata d'ara, és a dir, es feia de tot. Jo veig sí. que hi ha farina. Sí. Farina castanya, jo no l'he fet servir mai. Si l'agafes un ou remenat amb dues cullerades de farina de castanya, i després el tires a la paella, però amb tres cops. I et queda un creps boníssim. Ah, pues el pots fer amb tomàquet, amb ancià, amb vegetarià, o el pots fer dolç, saludable, i bueno, sense gluten, sense al·lèrgies. I com és possible que d'un fruit, vaja, d'una llavor tan petita, doni tanta cosa? Doncs mira, les castanyes van molt bé perquè porta molt hidrat, porta molta fibra i és un dels únics productes que recollim aquí al Parc Natural del Montseny, que es recull a mà i es processa en el mateix parc. Escolta, Joaquim, oi que és per aquí on vivia el bandoler Serrallonga? Ara t'hi portaré. Joan Sala Viladrau és el nom que en tenia. També em deien Serrallonga, casat n'era amb la pobilla. Ui, si aquestes pedres parlessin, Joaquim. Ui, doncs mira que aquí, apa, que no hi havia passat en Serrallonga a vegades. Aquí, el bandoler. Exacte. Per aquí on estem passant? Aquí mateix, en Joan Sala. Era per un dels llocs que normalment s'escapava. Vaig pujar a Roca Guinau, me'n vaig fer cap de quadrilla.
una nit a l'hostal de l'Avenc, vàrem robar 700 lliures. Ai, però això és molt bonic. El Montseny està ple de paratges, de postal. Això és un tresor de la natura, que molta gent no ho sap que és aquí, no? Escolta, i el bandoler, què? Era una mica Robin Hood? Robava bueno, per repartir-ho als pobres? Era així? Sí, però ja estava ben tothom, eh? Amb els pobres i amb els rics. O sigui, era popular? Sí, clar, era el petit de la colla i va veure que en un any de tempesta doncs va anar tota la collita a terra. I clar, i de què vivim? I va veure que viure de pagès era molt dur. Sí. I bueno, es va plantejar, doncs mira, de fer de bandoler. I com et dius tu, de segon cognom? Com et dius, Joaquim? Serrallonga. Veus? Que jo t'ho he pillat, eh? T'ho he pillat ràpid, eh, això. Per mi ben han corregut, m'han robat tot el que tenia. Aquell lladre d'en Serrallonga, mal llamp, li partís la vida. Aquell lladre d'en Serrallonga, mal llamp, li partís la vida. Mestressa, compteu, compteu, que pagar el gasto jo em voldria. Ostre, mira, mira què tenim aquí. Aquí és el mas La Sala, eh? La casa on va néixer en Joan Sala, en Serrallonga. Mira, mira quina vista que té i quin control que té aquesta casa. A veure aquella porta de l'esquerra? Sí. Aquella era la seva habitació. En sèrio? Sí. És que jo la miro i fa cosa, eh? Clar, i el tio devia veure perfectament tot el que passava tot, aquí a la zona. Tot, tot, ho tenia tot controlat, tot, tot. Amb unes vistes espectaculars. No, no, bueno, increïble. I ell no es movia d'aquí, dels voltants? Es movia molt. Es movia molt. Poques vegades estava aquí, perquè era perillós. Quina terra, tu, aquí al Montseny, eh? Entre els castanyers, els bandolers... I també m'han comentat que aquí les bruixes feien de les seves, per aquí a prop. Bueno, mira, aquí, aquí dalt mateix, a Sant Segimon. Sí, sí, sí. I què feien? Sí. Feien els seus aquelarres nocturns? Sí. Cada 31 d'octubre, Viladrau commemora amb el Ball de les Bruixes un fet dramàtic de l'any 1617 que va afectar només de dones. La pandèmia no va deixar ballar les bruixes el 2020, a pesar que elles ho tenien tot molt ben assajat. Jo estic representant a una bruixa que realment... Bueno, una dona que realment va existir. És la Maria Joaneta. I m'agrada molt, perquè a vegades penso que... que en aquell temps era molt difícil viure. Ara ja ho és, també. Però la gent tenia molts prejudicis i eren molt supersticiosos. Suposo que era el que tocava. I m'agrada pensar que a l'actualitat una persona pot pensar, pot parlar en nom d'ella i, no sé, m'agrada. Sento orgullosa de fer-ho. Eren dones que, per la seva forma de viure, pues, creien, per exemple, en les herbes remeieres o en els ungüents. La història diu que les van condemnar doncs, perquè eren bruixes. No? Si em diuen bruixa, ei, bruixa! No. Pues, bueno, sí, perquè el meu net ja m'ho diu. Ja, ja ets una bruixa? Dic, sí. Diu, però sense nas, eh, perquè el que portes aquell dia no m'agrada. Dic, bueno. La gràcia, per mi, d'aquest espectacle és que surt del poble, que és tot el poble se'l fa seu, com d'altres espectacles d'arrel tradicional que hi pot haver-hi arreu de Catalunya, i llavors cadascú en la seva mesura hi contribueix. Companys i veïns de Viladrau, avui ha arribat el gran dia! El de la junta i reunió de totes les bruixes que hem passat a formar part de la història. Jo, Maria Joaneta, filla de Viladrau, convoco a les meves companyes que entrin en aquesta plaça i em portin herbes, ungüents i pòssimes per tal de poder fer el brevatge. Música i foc! Thank you.
El Parc Natural del Montseny està situat entre tres comarques, Osona, la Selva i el Vallès Oriental. S'estén per 18 municipis i el travessen els rius Congost i Tordera i la Riera Major. És la cadena muntanyosa més extensa del prelitoral i destaquen tres cims, el Matagalls, les Agudes i el Turó de l'Home, units per diferents recorreguts, un dels quals té 25 quilòmetres. Les tres muntanyes han estat escenari de diferents fets històrics. El Turó de l'Home i la meteorologia han anat sempre molt lligats. A finals del segle XIX es va projectar al cim la construcció d'un centre que no es va poder obrir fins l'any 30 de la mà d'Eduard Fontseré, un dels primers estudiosos del clima del país. El 3 de juliol de 1970, al peu de les Agudes, s'hi va estavellar un avió ple de turistes anglesos que anaven de Manchester a Barcelona. En l'accident més greu de la història de l'aviació a Catalunya hi van morir 112 persones. Fins fa uns anys encara es trobaven restes de l'aparell. El cim del Matagalls, molt abans de la clàssica marxa a Montserrat, va ser l'escenari d'un altre esdeveniment esportiu. L'any 1909 s'hi va disputar la primera competició oficial d'esports d'hivern, que no va ser d'esquí, sinó de luge, i en què van competir les dones, un fet del tot revolucionari, com ho demostren aquestes fotografies del Centre Excursionista de Catalunya. T'ha semblat l'història? Les imatges que hem vist, clar, ja tenen un temps. Bueno, abans clar. Podies veure els somriures de la gent i dels nens com reien. Sí. Ara deu ser molt frustrant. El meu ofici es podria definir que són pescadors de riures i somriures, i és clar, no poder-los veure, però els pots sentir. Ara la tècnica és posar un parell de micros ben amagadets allà a la platea. Perquè amplifiqui. I posar-te un retorn a dalt de l'escenari per saber què cony està passant, no? I el riure s'encomana, a més a més. El riure s'encomana i si tens una lloc en el públic ja és fantàstic. Això és fantàstic. Però el que em sorprèn és que tu, que ets una persona que
sempre dones alegria, transmets alegria, fas riure la gent, sí. Però en el fons, pel que jo he escoltat que tu dius, creus que a la balança de la teva vida hi ha més coses tristes que alegries. Fins i tot tu el que parles molt és de la mort. Yes. Però per què li dones més pes a la perquè mort? Perquè penso que no hi ha cap mena de consciència i que te'n vas a com has arribat, és a dir, en pilotes, val? Amb les mans buides, sense res de tot allò que has conquerit i has agafat, i que si realment aquesta presència fos una mica més assumida per les dones i els homes que vivim, les coses serien molt més fàcils. El gran problema del món és aquesta gran capacitat que tenim tots de poder acumular riquesa. Bueno, és veritat que també la mort, clar, si te la prens així... Home, cap te la vols prendre. O sigui, clar, ningú ens ha explicat que quan hi ha més enllà. O sigui, tots aquells que creuen en no sé què, sí, no ho sabem, però és fantàstic que no se sàpiga. És excel·lent, mestre. Sí. Namasté. Sí. Escolta, Tortell, jo sempre t'he vist que tu et maquilles. Tu també, no? Sí, d'una altra manera, per això. Ah. Però tu ho fas davant del públic. Jo normalment em maquillo sense que em vegin. Tu ho fas evident perquè la gent participi d'aquell moment. Sí, perquè és la transformació. Tu no t'has maquillat mai de pallasso? No, però m'encantaria. T'atreveixes? Sí, home, amb tu. Vamos. El fas molt bé. Ah, t'ho passaré això. Has d'agafar aire, eh? I ara que tens l'aire agafat, tenim alguna cosa. Sempre s'ha associat la història del pallasso... Ah, això. Hòstia, quin gust! Quin bèstia! Ostres, això m'encanta. Aquest moment, no té preu. No, eh? Tu saps el regal que m'està fent? Sí. Jo he somiat tota la vida a fer això. Sí? Va, fes-m'ho. Sí? Fes-ho. Ah, estàs preparada? Sí. Tanco els ulls? Sí, tu que tens més pràctica? Sí. Va. Quina sensació! Gràcies! No puc obrir els ulls! No els obris. No t'ho vaig obrir. Que no els obro, de veritat. No els obris. Havia d'haver un circo que alegrava sempre el corazón. Jo vaig molt lleugera, si hi ha un desnivell de vista. Parantarà. Com hem pogut comprovar en aquest programa, el Montseny dona per molt. Grans paisatges, grans espais per l'esport, per l'aventura, pel riure, per la nostàlgia, però també hi ha lloc per una creativitat musical que triomfa a Europa i Amèrica, i si no, pregunteu al Marc o a la Beli, o al grup d'Orient, que és el mateix.
Cada vegada que veníem a tocar amb Dorian a Osona, ens picava molt la idea de viure a Osona en algun moment de la nostra vida, no? I vam dir, provem o què? Va, vinga, provem. I ens va agradar tant que d'ençà ens hem quedat, doncs, quasi 8 anys a dia d'avui. Hola. Hola. Tenim molt bona relació amb la gent del poble. A Viladrau tenim gent, tenim gent a Sant Hilari, a Vic tinc el meu llibreter, que sempre vaig al mateix, no? Llavors... Anem a fer classes de cant, també, a Vic, que hi ha un auditori increïble, també, un conservatori. No és només Espinelves, que també, sinó tota la xarxa de municipis que formen part de Guilleries Montseny, que t'hi trobes amb gent. Que t'ho trobo una mica la llonganissa. M'encanta. Claro, i tots els embotits els feu vosaltres. Tenim sort, eh? I tant. Una professió com la nostra, que és la de músic, que implica doncs, girar molt, estar molt fora de casa, no? És com un lloc on tens una tranquil·litat màxima, pots concentrar, on pots descomprimir per la creativitat. És un lloc inigualable. Després també el que és la relació amb la natura, no? Que la tens tan a prop i canvia tant. La natura, hi siguis tu o no en aquí, continuarà fent el seu treball un any rere l'altre. Llavors, de sobte, t'empetiteixes, però al mateix temps, per dintre, et fas més gran. La humilitat et diria que és una cosa que s'aprèn i que val la pena. La música de Dorian sempre ha sigut molt nocturna, però al mateix temps també molt melanconiosa. S'acostuma a dir que la música de Dorian sembla ser feta per ballar la melanconia, no? I aquesta part melanconiosa te la dona molt també la natura, no? O sigui, estàs a la tardor i se t'acudeixen un tipus de versos que potser enmig de la ciutat doncs, no se't passarien pel cap.